Amics i amigues universitàries, la tercera jornada dels Campionats de Catalunya Universitaris es van celebrar ahir aquí, al Poliesportiu Municipal de Bellvitge, Sergio Manzano. El futbol sala femení va ser el protagonista absolut d'una jornada molt intensa on els 7 equips participants es van batre ahir en duels d'allò més emocionants, on de moment en la classificació la lideren la Universitat de Barcelona i també destaquem la Universitat Ramon Llull i la Universitat Pompeu Fabra. Els duels van ser d'allò més equilibrats, amb alguna excepció, i destaquem l'empat a 1 entre la Universitat de Barcelona i la vigent campiona, la Universitat Pompeu Fabra, que a 10 segons del final del partit va empatar a 1. La competició segueix el dimarts de la setmana vinent aquí al Poliesportiu Municipal de Bellvitge Sergio Manzano, on el futbol sala masculí serà el protagonista en una jornada que no us podeu perdre. Recordeu que podeu fer un seguiment de la competició des de la nostra pàgina web o des de les nostres xarxes socials.